Hola a tots, benvinguts. Un cop més farem aquest any la campanya de Vals Descompte Tardor 2022. Esteu convidats a repetir tots els que ja heu repetit respecte de la primera campanya a la segona. Com a novetat, afegirem serveis com per exemple perruqueries, clíniques veterinàries, odontologies, tallers mecànics també. Així doncs, tothom podrà gaudir d'aquesta experiència a ciutat. Del 12 al 28 de setembre teniu per adherir-vos a la campanya tots els comerços. Després n'hi haurà un petit període de formacions i temps per esmenes. De l'11 d'octubre al 20 de novembre serà la tercera fase d'aquesta campanya per bescanviar els vals. Podeu accedir a la pàgina web de Palma Activa per obtenir més informació.